Saber diferenciar entre una marca comercial i una marca de territori o ciutat quan es parla de turisme va estar un dels objectius principals de la jornada del campus de la Universitat Rovira i Virgili sobre les marques de ciutat i territori com a estratègies impulsores del desenvolupament econòmic. És a dir, més enllà de que les ciutats i els territoris tinguin recursos per generar polítiques de promoció econòmica, recursos físics, un segon element important que la seva competència amb d'altres territoris són les polítiques de branding, no? I per tant definir una marca que reuneixi els atributs principals amb els quals vol sortir al mercat d'una manera pluridimensional per diferents agents i per diferents usos, turisme, comerç, atracció d'empreses, etc. La jornada va posar de relleu la importància de disposar de recursos perquè una ciutat o un territori se sàpiga vendre i posicionar-se davant dels clients globals. Un dels ponents va estar un dels professors de la Universitat de Vic, Jordi de San Eugenio, que va posar de relleu que la marca territorial pot teixir un discurs que pot anar més enllà de les fronteres, però que és clau per fer una diagnosi de l'ús. També es van posar a debat el cas de la comarca de Matarranya i l'Associació de Boscos de Bruixes i Bandolers de la zona del Montseny.